esteu? Avui farem un plat típic grec, es diu gimistà. Són verdures farcides al forn. Jo faré una versió una mica més saludable fent servir arròs negre. Normalment es fa servir arròs blanc, però no basmati. Doncs el primer pas seria tallar les nostres verdures. Doncs tallem una rodanxa i després la guardem perquè la farem servir per tancar el tomàquet farcit. Traiem la polpa. És important tallar el carbassó, d'aquesta manera es quedarà recte el nostre recipient. Hem buidat les verdures i ens quedem amb la polpa. Aquí tenim la polpa dels tomàquets i aquí és la polpa del carbassó i de l'albergínia. Ho guardem perquè després això ho triturem bé i ho afegim a l'arròs. Per la preparació d'arròs primer hem de triturar o tallar a trossos molt petits la ceba i saltar-la. Jo faré servir el meu processador d'aliments perquè crec que fa tota la feina molt més ràpida. Mentre s'escalfi l'oli, fem la resta dels passos. Per preparar l'all, jo hi posaré, a veure, fer-ho així. Una mica de julivert, si en teniu de fresc, molt millor. Jo no en tinc, llavors apanyarem aquest. I també menta, perquè a Grècia ens agrada afegir-hi menta quasi a tot. I l'arròs. Afegim el julivert fresc. Aquí tenim les nostres verdures al forn. Ara, abans de ficar-les al forn reescalfat a 180 graus, posarem una quantitat abundant d'oli d'oliva per sobre així. I aquí teniu les vostres verdures al forn, gimistà. Gràcies per passar pel meu canal. Espero que aquesta recepta us hagi agradat. Si voleu les instruccions exactes per imprimir-les, tinc la recepta al meu blog. I també no oblideu de comentar i de dir-me què tal us ha semblat.